Un cop passada la Diada de Catalunya, arrenquen els actes de celebració del tricentenari. Aquest cap de setmana, el tret de sortida d'aquesta commemoració el dona l'Auca del Born. Escrita i dirigida per Jordi Casanovas, aquesta auca converteix el jaciment del Born Centre Cultural en un gran escenari històric, on coneixerem els ciutadans de la Barcelona del segle XVIII. Passem d'una festivitat a una altra, i és que la Mercè ja escalfa motors. Aquest diumenge, la cursa de la Mercè torna a ser avantsala de la Festa Major. L'Avinguda de la Reina Maria Cristina torna a ser inici i final d'aquesta emblemàtica cursa de 10 quilòmetres, que ja compta amb 30 anys de tradició i que esdevé una de les més multitudinàries, amb 17.000 corredors. La cita de referència del hip-hop estatal celebra enguany el seu 10è aniversari. Arriba al CCCB l'Hipnòtic Festival. Seran més de 12 hores plenes de música, competicions, ball, conferències, exposicions i audiovisuals, amb actuacions tan destacades com les de Mala Juntera, Duo Kie, Piezas o Sweet Soprano. I acabem amb dansa clàssica, perquè aquests dies encara teniu l'oportunitat de veure El Lago de los Cisnes al Tívoli. Dirigida per Alicia Alonso, aquesta peça clàssica arriba a un nou nivell gràcies a la interpretació del prestigiós Ballet Nacional de Cuba. Gaudiu del cap de setmana a Barcelona!